Hey, buenas a todos, aquí AstroCat comentando el vídeo del tercer día de las Olimpiadas del Minecraft. Ahora toca la cursa de aguas bravas, es fa en temps contra rellotge, ho fan a la Seu d'Urgell, ya veieu les deies i tot. Y bueno, me entorno porque haig de fer cua, así que si no la gent es colarà. Y bueno, pues tornaré a grabar cuando faci la cursa y ya veureu el temps que tardo en fer-ho. Yo no ho cronometraré, ho farà el Sagater, pero bueno, si voleu fer vosaltres en el vídeo o agafar el rellotge o algo, allà vosaltres. Bueno, doncs ara ja em toca a mi, así que ups. Así que vinga endavant. Espero no fotre'm la hostia del segle, así que... Va, gira. Vale, he sigut un fail rotund. Va, no, no, cap aquí no. Bueno. Bueno, 21:36, no sé... Yo no me creo que me trate, así que no sé cuán... No sé si quedaré sagón o yo qué sé. Bueno, ya me espero porque fue mes. A ver si es por turno a participar. Bueno, aquí va el Sagater, va bien, aquí le toca. Hago unas cuantas barallas, lo típico de que la gente es vacular, así que no problem. A mi m'han estat a punt de matar, així que... Aviam, aquí... No. Com que 60? Així és més clic dret. Vale, no es pot. És igual. Bueno, doncs... Ara aviam, bueno... Em col·locaré aquí per veure la gent i ja està. Com, hòstia, això és el que he fet... Aquest és el recorregut que he fet. I una mica més, i m'estampo, així que... Mira, es que mira cómo baixan. Ah, eso es una barca sola. ¿Es una barca sola? Mira, que salió a escapar la... Ah, no, estaba allá. Bueno, debía ser lag o alguna cosa así. Bueno, claro, aquí es lo que pasa, que si te s'atrenca, fine. Bueno, pues vaig a preguntar si me puedo fer una otra y si no, pues pasaré al vídeo el següent event de l'Olimpiada. Bueno, doncs ara farem els metres llisos, no sé quants metres són. No sé, jo no m'he enterat, així que ja tiraré endavant, com que sé que perdré. Així que bueno... Bueno, vale, no podem sortir al carril, així que em col·locaré aquí i ja està. Ai, hòstia, quins nervis. Va, vinga, va. Pensa que ets l'Usain Bolt. Vinga. No es pot saltar? Bueno, sí es pot, però... Però a l'última recta no. Ah, vale. Bueno. Va. Preparats. Va, col·loco així, va, vinga, en primera. Ui, que em surto del carril. Vale, he fet un super mega fail. ¿Por qué me he parado? Porque pensaba que... ¡Hola, tío! No sé ni si anaba primero. Hostia, pensaba que era aquí. Pensaba que era ya el blog.
Que els bombin a tots, tio. Joder, tío, joder, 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 joder. Puntuació, vale, molt bé, molt bé. Bueno, doncs em quedo aquí a les grades. I a veure què tec jo. Robar plata, no salta la plaga... Molt bé. Joder, tio, ni bronze, ni plata, ni or. Ai, Déu meu. Bueno, no sé si hi haurà, si hi haurà més o no. Tornaré a gravar i si no, res. Cap medalla, com porten els altres dos dies. Però vull aconseguir un. Vull aconseguir un bronze, almenys. Vull una medalla. Em vull emportar una medalla. I ara, per que vull, em surt dels nassos. Així que, bueno, fins al pròximament. Bueno, doncs són gairebé les 11. Ara faran l'últim event que era d'atletisme, però al final ho han canviat per curses al circuit de Montmeló, o sigui, curses corrent. Què foren? Un en llames. A veure que em toquen els nassos. Bueno, i ara ja, preparats. Gestos. Va, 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 va. Va, no, Sacàter, no els esperis, home, que la gent estigui preparada, nassos. Vale. Ara, hòsties. Jo, però ara tothom m'ha agafat avantatge. I segur que la gent anirà amb pocions. Bueno, però com sempre, jo vaig a la meva bola. No! Joder, anda que... Quin fail que he fotut. Bueno, no està malament el circuit de Montmeló, no havia anat mai. Inclús fan curses de porcs. Aquí ha fet trampes! No s'hi va, escolta, la gent que va amb vi pot anar volant. Això és fer trampes. Cas on d'ena, crec que vaig últim. Què foto tu? Anda la merda, home. Jo diria que he quedat últim. Sí, he quedat últim. Uix. Bueno, un altre cop, va, un altre. Vull que facin un altre. Bueno, anem a fer... Van a fer un altre. Aquí la gent matant-se hòsties. Serà una cursa d'obstacles, ara ho han canviat, així que... Que tothom ens agafi confessats. Així que vinga. Va, que la gent es comença a matar, tio. Va, tio, a mi abans m'han estat a punt de matar, perquè és tot el rato amb el... Fotent hòsties a tot Déu. Un Pikachu! Joder, qui s'estigui matant és que és un tros d'imbècil. Bueno, va, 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 va. Va, ja està. Preparats. Gestos. Joder, com ha sortit. Vale, m'he emportat una valla pel mig. Allà... Ja li hòsties a tot Déu.
Hòstia, com és la gent, no? Bueno, no, com és la gent, no. Com és el Sagater que ha sigut qui ha fet això. Així que... Hola! Hòstia, no, sorra, no. Quina mala llet que ha fet la, el Sater amb això, eh? És que... I la gent que no para de fotre's pel mig i no em deixa veure. Au, va, vinga, ràpid! Bueno, no seré l'últim, però sí seré... El Pikachu està per allà! No seré l'últim, però sí seré... l'uns que no, bueno, que no ha quedat últim, vamos! Cope, yo volia quedar primer. Ai, la gent es dopa. La gent es dopa. La gent es dopa. La gent es dopa. La gent es dopa, claríssimament. Bueno, col·locaré ara pararé i a la següent partida aviam què diuen. Bueno, pues ara fem un altre, ara ho han col·locat més difícil perquè han col·locat més obstacles. Així que bueno, ara com surt tot? Primer ja sé que no quedaré, així que... És que mira, ja només veurà un que està per allà. I ja no em veran ganes ni de participar. I no veig res. No, no, no. Que perdo. Ai. No, que perdo. Bueno, ya está, no ya perdo, así que... Caso un dena, no sé qué va... No, tío, sorra d'almes no, tío. Quina mala llet que té. I jo em pregunto, per què la gent es fot hòsties? I la gent fa trampes? Veieu? O sigui, passen per aquí dins i llavors se salten tot això. Tenen una cara que se'ls trepitgen. La gent salta per les grades. La gent salta per les grades. No sé, val, tio, és que amb gent així de tramposa, no sé què guanyen ells fent això, així que no sé. Bueno, pues fins aquí els Jocs Olímpics del dia 26 del Minecraft.cat. Espero que veieu aquest vídeo, bueno, veieu aquest vídeo el passat i el primer i us vinguin ganes d'aparèixer, perquè si estic per aquí, jo vindré tots els dies si puc. Així que si participeu en algun, jo estaré i potser sortiu en el vídeo. Així que bueno, pues ens veiem demà. Adeu! Bé, doncs ara toca el llançament de javelina. Aquí com veieu el camp. No sé si ho farem amb fletxes o amb alguna cosa rara, no tinc ni idea. Ja veieu que és el mateix que o no, el mateix joc on fem l'atletisme. I aquí estarà... l'entrada. Crec, bueno, diria que queda uns 10 minuts aproximadament, així que encara hi ha temps. I a veure la gent que participa i els resultats. Espero treure una hora en aquesta, que encara no he fet res jo. Havia quedat quart les aigües braves, havia quedat quart, però a la segona ronda m'han adelantat. Així que res.
I bueno, ara, com veieu, ara me'n vaig a inscriure i quan em toqui, pues, tornaré a gravar. Bueno, doncs em toca a mi, ara una miqueta, necessito una miqueta de concentració, així faré els màxims punts possibles, apuntaré cap aquí. Déu meu, quin file. Déu meu. Bueno, pues us explico, aviam un moment que em col·loqui, aniré un moment a les grades, jo us ho explicaré tot. Aviam si ho enteneu, bueno, és facilet. Veieu que hi ha un bloc taronja. Vale, aquí, veieu que aquí hi ha un bloc taronja. Ai, catxis la mar. No, és TPA 7. Vale, veieu que hi ha un bloc taronja. Doncs el tir de javelina és, amb l'arc has de llançar-la i com més a prop estigui la fletxa al bloc, menys punts et donaran. Què significa això? Que com més lluny estigui, més punts et donen. Jo he tret, crec que 4 punts, crec que quan jo ho he fet, que era el tercer de la llista, he quedat segon, però aquí la gent va llançant, ara no estic atent, així que bueno, una oportunitat que tenia per poder fer una medalla d'or o una medalla d'algú, i no, ei, hola, Lluís Roc. Pues ja sabeu, ja veieu, espero tindre algun rock. Mira, el Jan va participar en el primer joc i va i guanya. Dic, mira tu quin morro. Així que bueno, què passarà? Mira, no estic fet per ser esportista, però bueno, què hi farem? Hi haurà una segona ronda, a veure quina puntuació trec i a veure què surt al final. Pues bueno, fins la pròxima. Bueno, pues com que a la segona ronda s'ha anat tot molt ràpid, bueno, se m'ha passat apretar el botó per gravar, perquè si no tiraves ràpid, pues et descalifiquen. Però bueno, ja us dic la puntuació, he tret un 1. Espero que si fan suma trauré 5 punts, o sigui que perdo. Però si no fan suma de tots els punts, a la segona ronda he guanyat. Crec que he quedat empat amb una altra persona. Però bueno, espero poder guanyar almenys alguna cosa. Qui ets tu que estàs pel mig, que condena? Bueno, doncs pues això, espero... Ara si em donen alguna cosa, i crec que el següent event, crec que és... Diria que és piscines. No sé si són... papallona, fer el cub o nedar fent el xutxo, no ho sé. Bueno, pues fins la següent, ja us diré si he guanyat o no, i fins al següent event.